Dona el galant i afable cavaller que estimes, i el drac de pensar sinuós, ai, tortura que temps. És un monstre bicèfal capaç de les carícies més tendres. Generador també d'una violència sobtada i cruel. Dona la teua llar, ai, és una caverna amb hipoteca on cau llòbrec i amarga de llunes eclipsades, on és lligada una cadena de baules invisibles, difícil d'arrossegar, impossible de rompre. L'estima i l'odi, la por i el desencant forniquen farcint del cap D'enfollides papallones entre les escorrialles, enemies de l'amor, ombrint amb els bassals de la rancúnia el sol per a un camí més. El paradís és la fugida somiada, inabastable, purgatori l'habitable, on mastegues la pena, els llims del sol humit, on es oxida la joia, l'infern, el blau infligit sobre la teua epidèmia.